I avui també es posa en marxa l'Ambici. Des d'avui ja està en marxa el servei Ambici. Seran més de 300 bicicletes a 31 punts repartits per tota la ciutat. Així que ja sabeu, des d'avui ja podeu recórrer Badalona amb aquestes bicis elèctriques. Gràcies, Laura. I com dèiem, aquesta setmana tancarem la ronda d'entrevistes als candidats de les principals forces que es presenten a les eleccions del 28 de maig. I avui és el torn, que ja la tenim aquí asseguda a la taula, de Dolors Sabater i Puig, 62 anys, pedagoga i mestra des de finals de la dictadura, que està molt compromesa amb moviments culturals, veïnals, ecologistes i feministes. Actualment és diputada i presidenta del grup parlamentari de CUP Guanyem al Parlament de Catalunya i el 2015 va fer el pas a la política encapçalant la candidatura de Guanyem Badalona i va obtenir 5 regidors que la van convertir en alcaldessa fins al 2018. Actualment Guanyem té 4 regidors a l'Ajuntament de Badalona després que es trenqués la candidatura de la Badalona Valenta amb Esquerra Republicana. Dolors Sabater, candidata de Guanyem Badalona. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Molt bé, molt animada, molt contenta de veure que la ciutadania de Badalona comença a plantejar-se no estar sotmès al desànim i a mobilitzar-se per aquest dia tan important. Imagina't que jo soc un votant d'esquerres, per què hauria de votar Guanyem i no, per exemple, Badalona en Comú Podem? Doncs perquè Guanyem som de Badalona i per Badalona, no som sucursal de cap partit d'àmbit nacional, perquè ja hem liderat un govern, tenim aquesta experiència i aquesta expertesa, no?, que ens aporta haver-ho fet, haver pogut tirar endavant un projecte de transformació, i perquè som molt tossuts i molt insubornables, i per tant som garantia de mantenir la coherència amb els reptes que assumim. Un exemple, no?, és el del Turó de l'Enric, que és una cosa que ara, no?, més després tothom s'hi ha sumat a defensar-ho, però que en el seu moment els que van fer costat els veïns i veïnes i els moviments ecologistes i vam defensar-ho malgrat les pressions, doncs va ser la nostra organització. Guanyem, com altres forces, pregonava això de la regeneració política, que no s'eternitzessin els polítics en el poder. Vostè porta 8 anys en política i ara es torna a presentar a Badalona per tercera vegada. Això no és una contradicció? No és una eternització, evidentment. Evidentment, tot això està en mans de les decisions de l'Assemblea, aquesta organització, no?, que ho decidim tot aquí, però a mi em preocuparia, penso que quan parlem d'eternització de càrrecs, no sé, penso en polítics com Xavier García Albiol, que no ha fet res més a la seva vida que viure de la política, no? Durant molt de temps, ara vostè citava Xavier García Albiol, li deien allò de l'alcaldessa de la CUP, sense que vostè hi milités, però ara és diputada d'aquest grup parlamentari. Li segueix molestant? Li seguiria molestant si li diguessin l'alcaldessa de la CUP? Bé, nosaltres el que volem és que es posi en valor el que és Guanyem, que és aquest projecte d'unitat popular àmplia que aglutina moltes sensibilitats. De fet, és el referent de l'Esquerra Àmplia a Badalona. Tenim, no?, que ens presentem amb Esquerra Unida i Alternativa. Tenim, no?, referents a diferents espais de l'esquerra amb nosaltres, també la CUP, no? I clar, dir que som de la CUP és limitar-ho, no? I ens interessa molt reforçar la idea de Guanyem, perquè és aquesta amplitud que representem Badalona i que ha tingut tant d'èxit aquí. Les relacions amb el PSC des de 2015 i sobretot des de 2018, quan vostè va perdre aquella moció de confiança i els socialistes amb el Partit Popular, amb el Pacte i amb Ciutadans, acabar amb el seu govern el 2018 i després amb tot el que ha passat en aquest mandat, estan una mica deteriorades, suposo, des d'aleshores. Si Rubén Guijarro queda primera força, vostè està disposada a investir-lo? Bé, aquest xoc que parles del deteriorament, no? Nosaltres, jo estic defensant i ho estic dient contínuament, que jo defenso que toca canviar d'etapa i curar ferides, i igual com està clar que Badalona només se'n sortirà si té un govern fort i estable, però amb majoria al ple. És imprescindible aquesta majoria al ple per poder realment confrontar els perills a què està sotmès Badalona. El període de 2015-2018 el PSC no va entrar al govern, malgrat hi va donar suport, i ara, el 2022, Guanyem no és al govern. Crec que això és un error que ja s'ha de superar
I per tant, jo que, el que em proposo i el que ofereixo és liderar un govern que pugui aglutinar a tothom, oblidant, no?, tots aquests ressentiments, iniciant una etapa forta, i en aquesta etapa forta, doncs, hi hem de ser totes les forces progressistes, perquè si no, no ens en sortirem. Forces progressistes, entenc també, i és el PSC. Evidentment. Imagini's que no té prou vots o prou suport popular per liderar, com li agradaria a vostè. Entenc que una línia vermella per vostè és formar part del proper govern, lideri qui lideri. Una línia vermella és frenar la dreta, no?, l'extrema dreta, i tot el que representen les polítiques que defensa la dreta. I per tant, a partir d'aquí, nosaltres entenem que aquesta necessitat de tenir un govern de majoria passa per aquest front ampli, i nosaltres el volem liderar, ens presentem per poder-lo liderar, creiem que som els que tenim més experiència per fer-ho i per donar resposta a les necessitats de Badalona, però evidentment també per facilitar que això sigui possible. Però entenc que no està disposada a que li demanin el seu suport a la investidura per després deixar Guanyem fora a l'oposició. Evidentment, nosaltres volem un govern de majoria, i pensem que és de sentit comú, una mica veient, no?, si analitzem que aquell govern que va ser de recuperació, no?, i d'un govern que estava recuperant la ciutat i les polítiques i l'economia de la ciutat, que va ser estroncat per aquesta moció de censura, a partir d'aquí, aquests 5 anys que venen després, han sigut uns anys que ni PSC ni PP han pogut fer unes polítiques que rescatin, no?, la ciutat i donin solució als problemes que té. És evident que cal fer un canvi, i aquest canvi, que ha de començar a partir del maig, és un canvi que crec que amb totes les lliçons apreses, no?, i amb tota la honestedat, crec que toca pensar en un govern conjunt de totes les forces progressistes, que evidentment hi tindrà molt a veure el projecte de ciutat i els acords en què s'arribi a nivell programàtic. A nosaltres ens agrada més pensar en projecte i en el programa que no pas en les cadires, no?, amb qui ocupa la cadira i amb la sigla, no?, perquè de vegades les sigles també poden representar coses diferents segons el projecte que s'estigui defensant. Per tant, nosaltres totalment d'acord en fer possible aquest govern alternatiu, perquè el que no ens podem permetre de cap manera és que hi hagi veïns i veïnes de Badalona que caiguin a la trampa de pensar que l'alternativa a l'actual situació de bloqueig de l'Ajuntament, de tants anys de, no, de falta de polítiques executives, que passi per caure a la trampa de votar el Partit Popular, que de cap manera és la solució per Badalona. Vostè ho ha dit en diverses ocasions, i ara ho ha tornat a dir, que la primera línia vermella és evitar que el Albiol governi. Però vostè ha dit en alguna ocasió que no a qualsevol preu. Quin preu no està disposada a pagar? A què refereix? Em refereixo que el projecte de la ciutat, el projecte dels acords de govern que hi hagi per fer efectives unes polítiques que de veritat rescatin la ciutat i donin resposta a tots els problemes greus que hi ha, tant de desigualtats, de necessitats, no?, de tants veïns i veïnes que no arriben a final de mes, que no tenen habitatge, que ho estan passant molt malament, com de les persones que no poden establir els seus projectes de vida i de negoci aquí. Bé, ara faria una llista molt immensa, no?, també dels equipaments, tot el que és tenir una ciutat de drets i una ciutat que funcioni. Això, diguem, no es pot fiar només a que es digui que es farà. Hi ha d'haver realment un compromís i unes condicions de que això es faci de veritat, de que això sigui possible. Per això nosaltres, com que ens coneixem i coneixem, no?, com funciona la ciutat, i som gent, no?, que només cal veure la llista per veure que som gent que generem molta confiança, tant des del punt de vista de gestió com d'experiència, en compromís autèntic, no?, amb les lluites a la ciutat, per això ens agradaria liderar-ho, perquè també ja tenim aquesta experiència i sabem que aquesta tossuderia i aquesta insubornabilitat seria bona per la ciutat, no? I ens posem a disposició, però és evident que qui decidirà això seran els veïns i les veïnes votant. El resultat de les eleccions serà el que ens donarà més força o menys a les forces, com que encara estem en període electoral i estem, doncs, nosaltres aspirem a tenir la màxima representació per poder-ho fer. Després, un cop tinguem els resultats, doncs, amb la confiança que els veïns i veïnes ens hauran donat, doncs haurem de fer possible
que això, que ho mantindrem, passi, no?, aquest govern alternatiu, però que sigui sòlid i que sigui amb majoria al ple. I en guanyem a dins, sí o sí? En guanyem a dins. Totes les forces donen per fet, sigui públicament o no sigui públicament, que guanyem tindrà una patacada electoral. Bé, per què creu que hi ha aquesta sensació generalitzada quan no hi ha cap enquesta 100% fiable, almenys que s'hagi publicat? Bé, aquí potser es confonen els desitjos amb la realitat. De fet, només vull recordar que 2015, això també era així, no? Hi havia un menysteniment, diguem, cap als resultats que podia obtenir Guanyem, i no només vam treure 5 regidors i regidores i ser la primera força d'esquerres més votada, sinó que vam acabar liderant, no?, aquest govern ampli i eficaç que va funcionar a partir del 2015. Per tant, jo crec que, d'alguna manera, potser això, no?, potser es confonen desitjos, en el sentit que, doncs, nosaltres, com que som una força de Badalona per Badalona i no computem, no?, en els interessos més dels partits a nivell macro, a nivell de país. No? Ara parlem de propostes, però tant Esquerra com Comuns, tant candidats com potser segones espases, que es diu, han explicat públicament que se senten més còmodes amb el PSC que en Guanyem, que són dos partits que justament han format part de governs amb vostè, o del govern amb vostè, entre 2015 i 2018. Com s'explica vostè aquest, no sé si dir-li rebuig, però com s'explica vostè aquesta actitud que tenen partits com Esquerra o Comuns respecte a Guanyem? Bé, nosaltres quan vam governar, la veritat és que vam tenir una entesa molt, molt important. De fet, vam encetar línies que no s'havien fet mai, no? Vam tenir aquesta valentia política i aquesta, no?, malgrat ser minoria, de posar el tema de la modernització de l'Ajuntament a primera línia, la tarificació social, les polítiques feministes. Van fer moltes innovacions positives i crec que hi havia una entesa, no? En tot cas, ho torno a portar en aquest terreny de que de vegades aquestes organitzacions que no obeïm ordres del que és el joc clàssic dels partits, incomodem una mica, no?, perquè tenim una valentia i una capacitat de traslladar a la institució les lluites que estan al carrer amb una mirada no clientelar i no d'interessos de vots, sinó de sentit de ciutat, que de vegades posa una mica nerviosos als interessos, diguem, més de les més dels partits més establerts, no? Crec que pot anar per aquí. Vostè va dir ahir que Rubén Guijarro copia moltes de les polítiques del Partit Popular. Tot i així, entenc que prefereix un govern amb Rubén Guijarro com a alcalde que no amb el Partit Popular. Totalment. És que, a més, és necessari. Penso que també que el PSC també ha demostrat, no?, que té la capacitat d'ancorar-se més cap a polítiques d'esquerres, o que pot ancorar-se cap a polítiques més de dretes. I penso que és un repte molt important, una ciutat que ha sigut cinturó roig metropolità, no?, una ciutat que dissortadament, doncs, tenim uns indicadors de pobresa i de desigualtats, i que patim, com hem pogut comprovar i denunciar, que l'agravi, no?, del Besòs, no?, a nivell de país, la falta d'inversions, el tracte discriminatori que patim per ser municipi del Baix Besòs, crec que no. O sigui, hem de descartar totalment, rotundament, polítiques que perjudiquen clarament a les classes populars i que incrementen més aquestes desigualtats. I, per tant, hem d'acompanyar el PSC a sumar-se en aquestes polítiques d'esquerres. Vinga, parlem de propostes, a veure si podem fer-les totes. Parlem de neteja, per exemple, que és una de la principal preocupació, segons l'últim baròmetre municipal que tenim, que és de l'any 2020, que és el que més preocupa a la ciutadania. Sí, a nosaltres també ens ha preocupat molt. Vam ser, de fet, els que vam posar damunt la taula el qüestionant el contracte, no?, i fiscalitzant-lo. És importantíssim que els ajuntaments fiscalitzem aquests grans contractes que s'emporten tants milions d'euros del pressupost municipal, que són de les butxaques dels veïns i veïnes, i que després no compleixen, no fan bé la seva feina i estan deixant una ciutat que realment fa pena, no? Hi ha un contracte de neteja
per renovar. De fet, des de 2019 ja s'havia d'haver fet un nou contracte de neteja i nosaltres tenim un compromís inapel·lable amb aquest nou contracte de neteja i amb aquesta fiscalització del contracte. Parlem de seguretat, aquesta regidoria que sé que vostès han promès, de seguretat i dignitat humana. Sí, és posar molt en valor i recuperar el que s'ha perdut del model policial que vam liderar, no?, durant el mandat del 15, posar-lo, rescatar, no?, aquesta prevenció planificada i aquesta policia de proximitat que va donar bons resultats i que, de fet, ha estat avalada internacionalment, però també aquest concepte de que la seguretat no és només policia, seguretat també és a les condicions dignes de viure bé, de que no t'atropellin quan vas a l'escola, no?, perquè tens camins segurs, de que les dones puguin anar a casa i tornar a casa a l'hora que vulguin amb seguretat i que hi hagi un habitatge que no hi hagi risc d'incendi perquè té unes males condicions de connexió amb l'energia. Per tant, seguretat i dignitat humana vol dir una regidoria i un concepte de seguretat que vetlla per la seguretat de les persones en conjunt. Parlem d'habitatge, que és una de les assignatures pendents de Badalona. Totalment. Està ja molt dit i molt gastat que justament en aquests 3 anys van ser capaços, no?, partint d'un ajuntament que estava intervingut, de les polítiques de retallades que ens havia deixat els calaixos buits per part del PP d'Albiol i d'una política terrible, no?, a nivell d'habitatge. Vam deixar aquells 8 milions, vam fer una política activa per aturar desnonaments, per una mesa d'emergència pròpia a Badalona, un intent de fer el cens de pisos buits i de penalitzar els pisos buits, sobretot quan són de grans tenidors, tot això corregit i augmentat en aquest moment en què justament l'altre dia a Sant Roc es presentava un estudi de la Comunalitat de Sant Roc, de Badalona Sud, que deia propostes molt concretes que assumim plenament i encara n'hi afegim alguna de nova. I acabem parlant de l'administració, d'aquest viver que no acaba de funcionar. Sí, doncs mira, aquí també dic que ens avala haver sigut l'únic govern que va posar el crit d'alerta sobre aquesta greu mancança i que ja 2016 teníem damunt la taula un pla de modernització i professionalització de l'Ajuntament i que tant de bo 2016 hi hagués hagut el consens que ara estan explicant, no?, la resta de forces polítiques que 2016 doncs, ens van deixar soles per poder-ho implementar, però nosaltres vam continuar i vam posar en marxa la Comissió de Modernització mentre vam estar governant i vam condicionar el govern de 2019 també amb mesures concretes per poder fer efectiva aquesta modernització i professionalització. Vam liderar, de fet, com a Guanyem Badalona, vam liderar aquesta Comissió de Modernització des de l'oposició i, per tant, diguem que tenim un compromís absolut amb que allò que ja vam defensar el 16, que ho vam seguir defensant tot i estar a l'oposició, que ara, quan governem, és una prioritat absoluta de posar-ho en marxa. Bé, ara li posaré una sèrie d'imatges que fan referència a altres persones, a altres candidats o a altres situacions i m'agradaria que m'ho definís amb una paraula o, si no es pot, amb una frase. Anem amb la primera persona que vull que em defineixi, que és Rubén Guijarro, l'actual alcalde, candidat de socialista. Doncs un soci necessari per fer aquest govern que deixi fora el viol. Anem al següent, Àlex Montornès, candidat d'Esquerra Republicana. Doncs també, igualment, un aliat imprescindible per fer efectiu aquest canvi que necessita Badalona. Suposo que prefereix a Montornès que a Guijarro, però allò de l'Esquerra Sobiranista? Calen tots dos en el govern. És evident que nosaltres voldríem, no?, que el govern estigués clarament, no?, tingués una majoria sobiranista, perquè creiem que Badalona mereix aquest lideratge sobiranista. Xavier García Albiol és la següent imatge que veurem, el candidat del Partit Popular. Bé, jo crec que és la falsa sortida d'emergència, no? És la falsa sortida d'emergència que es ven com a solució, que molta gent s'enganya amb aquesta falsa solució quan en realitat és una trampa absoluta per Badalona. Una frase molt llarga, aquesta, eh? Bé, doncs quedem amb la falsa sortida d'emergència. Falsa sortida, no? Falsa sortida d'emergència. Ada Colau, que la veurem, l'alcaldessa actual de Barcelona, la veurem unes imatges, crec que això és de fa un temps, amb què vostè coincidia molt ideològicament aleshores, no sé si ara. Bé, jo crec que Ada Colau diria que necessitem que es comprometi amb el Besòs. Necessitem que es comprometi amb el Besòs.
I per últim, un moment que va marcar el seu mandat, justament, que és aquest gest que ara veurem, que és José Té trencant aquesta resolució per poder obrir el Viver de forma simbòlica un 12 d'octubre. Vostè no hi era, crec que més físicament, a Badalona? No, no hi era. Justament era a Bogotà representant el que Badalona, perquè estava valorada a nivell internacional per haver aconseguit treure les polítiques racistes de l'Ajuntament gràcies a una candidatura d'Unitat Popular Àmplia, no? Que això va ser molt valorat arreu del món. Però què li desperta aquest moment? Jo crec que José Tellez és un polític coherent i valent. Crec que el que va representar aquest moment era també la valentia de fer costat a una proposta que ens van fer els propis treballadors, de poder treballar el 12 d'octubre, i que va ser molt tergiversada i molt manipulada per un interès, perquè en aquell moment doncs, convenia desprestigiar el nostre govern. Això és el que diu Dolors Sabater de les imatges que li hem proposat. Ara és el moment d'analitzar les seves xarxes socials. Ho fa el jove de la casa, el Guillem Martín. Bona tarda. Un dels joves de la casa que s'ha mirat el... No sóc tan jove, ja, No, és veritat. S'ha mirat... Té 30, ja. S'ha mirat el... Exacte. S'ha mirat el Twitter, s'ha mirat l'Instagram i s'ha mirat les xarxes de Dolors Sabater. Sí, hem fet una petita anàlisi de totes les xarxes socials de la Dolors. Comencem per Twitter, com sempre. Que, de fet, a Twitter és la segona candidata que més seguidors té, perquè té 34.676 seguidors i va obrir-se Twitter al febrer de 2011. Realment, el Twitter és molt polític, molt orientat a la política, i, com sempre, el nostre company, el nostre col·laborador, ens ha passat el seu tuit més retuitejat d'aquest 2023, que és el següent. Aquí ho diu. Aquí l'única cosa que s'acaba és la paciència. Continua la repressió i la criminalització de l'independentisme, continua la lluita per l'amnistia i l'autodeterminació i tenim molts motius per mobilitzar-nos el dia 19. Bé, per la convocatòria conjunta. Això és del gener del 2023. 500 retuits que té i 1.136 m'agrades. Bé, jo crec que hi ha un intent, no?, de fer veure que el tema de l'independentisme doncs, ha de passar pàgina. I hi ha una realitat tossuda, que és que també insubornable, no?, i de no rendir-se, de que el dret a l'autodeterminació és un dret que ens mereixem i que, per tant, això no caduca en absolut, es reactiva. Sí que hi ha molt de desànim al voltant d'això, però crec que quan un tuit que parla d'això desperta més seguidors que altres, doncs és una reafirmació d'aquesta vigència. Anem al seu Instagram, sí, que també és molt, va estar molt condicionat per la seva activitat política, no? És un perfil molt polític. El Exacte. Que té sí, ens ha posat... Molt difícil, per intentar buscar... Ens ha posat difícil. Diguem, la part B de l'Instagram li ha costat molt al Guillem. No sé què has vist. De moment anem a repassar quants seguidors que té. Que té 3.387 seguidors i va obrir-se a Instagram al maig de 2019. Poca cosa ha pogut destacar a part de la política, però com una dada curiosa, sí que és cert que entre les publicacions que veiem hi ha molta publicació orientada a manifestacions o a reivindicacions. Això et podria definir molt? Sí, jo crec que ens defineix molt a Guanyem i a mi també el fet de que nosaltres tots, i mirant la llista es veu molt clarament, tenim un compromís previ molt actiu en la defensa de la transformació i d'una justícia social i unes millores, no?, els drets, sigui l'independentisme, sigui el feminisme, l'ecologisme, doncs, moltes coses que ja ho estem fent al carrer, no? I, per tant, estem molt actius i per mi és molt important ressaltar que el fet d'haver entrat a la institució no és renunciar a seguir aquest lligam amb les lluites que hi ha al carrer, que bé fi són les que fan canviar les coses. Vinga, anem ràpidament amb un altre punt d'Instagram o de Instagram, TikTok? No, a TikTok. TikTok, passem perdona, a TikTok. Sí, anem a TikTok. Passem a TikTok, que sí que té menys seguidors, 597 seguidors, però aquí a TikTok sí que hem pogut trobar una cosa una mica més personal. Perquè sí que és veritat que li agrada, o per el que veiem a les seves publicacions, li agrada molt el tema de les hortalisses, de les granges, i també hem trobat una mica de cuina i que parla de la seva família, amb aquest TikTok preparant l'escudella de Nadal. La manera de fer l'escudella i de preparar la taula... Que cuina molt, Dolors Sabater? M'agrada cuinar, sí. Bé, diria, no? Primer deixa'm dir una cosa. Vaig ser la primera diputada que vaig tenir TikTok. Ah, mira, això no ho sabia. Això no ho sabia, eh?
Segona, que jo em baso molt en aquest principi feminista de que el personal és polític, en el sentit de que moltes coses són indicadors de temes estructurals. O sigui, moltes coses que ens passen a la vida privada i sobretot a les dones tenen a veure amb injustícies estructurals o amb masclisme, i també el que fem també moltes vegades té a veure amb una manera d'enfocar la vida, que doncs aquí, per exemple, no, el fet de cuinar i de comprar la verdura ecològica, i aquí amb una cooperativa de conreu badalonina que ha recuperat terrenys agrícoles, no? De conreu sereny. Mm-hmm. Pues tot això també és polític, no? Perquè és una manera de posicionar-te amb com vius per fer front al canvi climàtic, al capitalisme depredador i tot això. Guillem Martí, moltes gràcies. Faltarà el repte de TikTok, no? Ah, és veritat, el repte de TikTok. Home, hi ha un repte? Sí, ha de mirar la càmera, però hem d'anar molt ràpid després, perquè anem tard. Ha de mirar la càmera 3 i escoltarà unes preguntes i les ha de respondre amb una paraula. Aquí sí que no es pot enrotllar. Una paraula. Però això que és com un joc. Una paraula, no? Una paraula, una frase, de dir, no? És com un joc, això? Has de respondre les preguntes. Jo soc més del joc de Badalona, que em donen 24 hores. I en 24 hores tinc temps de contrastar les fonts i fer respostes correctes. No són tan complexes. No són gens complicades. Si són així de ràpid, no són gaire bona. Comencem. Com et descriuries en una paraula? Tornem a posar, que no s'ha sentit. No he sentit res, eh? Tornem a posar. Com et descriuries en una paraula? Jo mateixa? Sí. Insubornable. Si poguessis congelar la teva vida en una edat concreta, quina seria i per què? L'actual. Què volia ser de petita? De petita volia ser una heroïna que fes un món millor per tothom. Pel·lícula preferida i per què? Una que em va marcar molt, Jo ni cogeixo fusil, perquè és una sensibilització molt profunda contra la guerra i crec que en els moments en què estem és molt, molt important recuperar la sensibilització antimilitarista. Què és el primer que faries si et toqués la loteria? Repartir. Pensaria en com invertir aquests diners per millorar la vida de molta gent. Bé, doncs veus, prova superada, la que ha fet la candidata de Guanyem, la Dolors Sabater. Gràcies. El meu company li posarà preguntes una mica més complicades. Ah, que ara continua el joc. Sí, continua el joc, però més complicat. Gràcies. Gràcies, Guillem Martín. I, de fet, ara estarà aquí de seguida el Miquel López, que li posarà una miqueta més complicat amb algunes preguntes. Endavant, Miquel. Sí, aquí estem. Què tal? Bona tarda. T'he de dir que anem tard. Anirem també tractant de tu, tot i que som coetanis... T'he dit que anem tard, oi? T'he dit que anem tard, oi? Va, anem. Vinga. Miquel López li formula algunes preguntes sobre coneixements de la nostra ciutat. Endavant, primera pregunta. Coneixements importants, Em podria dir... Anem a la primera pregunta. A veure. Em podria dir quins són els tres països d'on procedeixen principalment les persones nouvingudes a Badalona? Les persones nouvingudes a Badalona, principalment del Marroc, de països d'Amèrica, no sé si és l'Equador, ho havia sigut en un temps, no sé si ara encara es manté, no n'estic... I un altre? No n'estic segura, estava entre la Xina i el Pakistan. Bé, s'ha costat bastant. Si traiem el Sud-amèrica, diguem-ne, és Pakistan, Marroc i Xina. Ah, bé. Amb aquest ordre. M'hi ha costat bastant. Següent pregunta. Anem a la pregunta, ja. Quantes escoles bressol públiques hi ha a Badalona? Ojo! Públiques, eh? Sí. Perquè n'hi ha diversos llocs. Sí, n'hi ha 7, n'hi ha 5 de municipals i 2 de la Generalitat. Perfecte, escolta, aquesta l'han encertat. Mira, ha sonat i tot. I una última pregunta. Sap quants guàrdies urbans hi ha actualment a la ciutat? Sí, sé que en falten 100 per tenir la ràtio que necessitem, hauríem de tenir uns 300. Tenim, crec que són 207. No? Quasi. Sembla mentir, però no sé si estan de baix alguns o què, però 230. Ah, 230, bé. Més o menys. Bé, i per acabar, Miquel, hem de passar a fer-li una petita prova, perquè a l'acte, justament, d'aquest cap de setmana, l'acte central, Dolors Sabater feia això que els que ja la coneixem ja sabien què feia. Tenim equip, tenim projecte, experiència i il·lusió. No venem fum ni mentides. Només compromís i
convicció. Oh, yeah. I avui em sembla que el Miquel justament li vol fer la mateixa proposta, però anem a... Vingui, posi's al centre stage. Sí, al nostre petit escenari, que és molt més petit. Vingui, si vol venir cap aquí, si és tan amable, perquè clar, això és una actuació, una glosa, que em diuen. Sí, és que ens hem improvisada. Posi aquí, després la deixarem sola. Ai, mare de Déu. La càmera és la 2. La 2? D'acord. Clar, una glosa es pot fer així improvisada o es pot fer amb paraules que et serveixin per improvisar. D'acord. Tinc 4 paraules. A veure, a veure. I aviam si podem improvisar. Què serien? Badalona. Sí. Eleccions. Sí. Autopista. I dimoni. Val. Sí? Està preparada? La deixem... Espera, deixem un segon. Deixem un segon. Segon. Nosaltres marxem. Badalona, eleccions, autopista... Autopista i dimoni. Autopista i dimoni. Val. Necessita acompanyament musical? No li podem donar, perquè... Ah, exacte, qui tocarà? No, ningú. No, ho ha d'imaginar, vostè. No sabem ni fer de palmeres. Perquè no quedaria bé que nosaltres ara li toquéssim les palmes, diguem-ne. Sí. No seria molt professional. Ens diria, mira, aquests palmeros... No queda bé. Molt bé. Sí, ja la té? Sí. Molt bé. Vinga, cal. La 2, la 2. Espera, no, que encara no la tinc del tot, Un segon, un segon. És que això és difícil, És que m'heu posat paraules que no arriben gens. Torno a repetir, Badalona, clar, aquesta... Un segon, un segon, clar, aquesta era la gràcia. No tregui alguna, no passa res. No. Són moments de tensió que estem vivent en directe. Hem de continuar algun programa, també li he de dir. Badalona 360, avui 380. A veure... Amb aquestes eleccions frenarem Badalona Fatxa, derrumbant una autopista, votant color remolatxa. Què m'he deixat? Dimoni. Dimoni. No, però... Me catxa. És igual, no passa res. Molt bé, molt bé. No... Amb la remolatxa ens hem quedat. És que, deixeu-me explicar això, perquè hi ha una campanya que vol sumar tots els colors i els ha posat tots, excepte el nostre. El remolatxa no ha sortit. El remolatxa no ha sortit. I llavors em sembla que és com molt simbòlic, no? I el fet que remolatxa rimi amb fatxa, també ho trobo molt simbòlic. Ja li ha anat bé, no? I llavors em semblava que... que és important, no? Igual com derrumbarem l'autopista, derrumbarem la Badalona Fatxa, i això només ho podrem fer si votem l'únic color que no s'ha quedat absorbit. Està aprofitant tots els minuts que té, perquè s'ha acabat. Que és el de la color remolatxa, que és el de guanyem. Molt bé, doncs, Dula Sabaté, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Pel seu sentit de l'humor, com li diem a tots els candidats, molta sort. Nosaltres fem una pausa i tornem de seguida. Fins ara.